quan la mà salta a l'altra cantó. L'escola de Can Canturri va néixer d'un projecte que tenia moltes ganes de tirar endavant. Després d'haver acabat la meva carrera de música, tenia ganes de poder fer l'experiència de no solament ensenyar música, sinó tenir la part de moviment, que per la música és molt important, i després també tenir altres experiències amb altres arts, com és la pintura, la ceràmica i la dansa. La part musical l'he basada molt en el sistema d'Edgar Willems, que és una metodologia que recull que els nens que els nens porten la música a dins i llavors els podem ajudar en l'aprenentatge aquest de música ja a partir dels 3 anys. En els que presentem un instrument que els permet, com que ells ja saben les notes, doncs tocar músiques, cançons que ells han après, que les puguin tocar. I aquest instrument és el carrilló. Llavors, aquest instrument permet doncs, que amb dos baquetes ells poden tocar moltes músiques de les que ja han après. I això doncs, ja fa aquesta mica d'acostament a el que és un instrument que després, quan comencen el seu primer any de llenguatge musical, que seria sobre els 7 anys més o menys, doncs ja porten tot aquest bagatge, amb la qual cosa doncs ja normalment la primera classe d'instrument ja poden tocar una cançó, perquè ja saben, aquella cançó l'han tocat amb el carrilló, i llavors només cal que sàpiguen la tècnica de cada instrument. Totes les meves germanes tocaven el violí i bueno, jo vaig ser l'última en començar l'instrument. Doncs mira, no sé, totes les meves germanes tocaven el violí i bueno, vaig despertar i vaig dir que tocaré el violí. Bueno, la Mireia i jo, bueno, som germanes i fem classes, però no les fem juntes, les fem separades. M'agrada perquè, bueno, és un instrument molt bonic i, bueno, sona molt bé, també. Vaig obrir l'escola fa 10 anys, aquest curs hem complert el desè aniversari. Sempre ens hem conservat una escola petita. No sé, ara podem tenir entre 50 i 60 alumnes, només. I les classes doncs, són de poquets, són de 5, 6, normalment. Llavors, els instruments que estem fent ara són violí, trompeta, piano, guitarra i llavors això, el carrilló a part, que és l'instrument de preparació. I bueno, està en vies de poder començar amb la flauta travessera i amb la bateria. Que tots els nens que fan música doncs, poden participar a la nostra coral, que també fa poc que hem començat i tenim pocs nens, però contem doncs, que la vagi augmentant. I fem cançons de molts estils, també pensant per l'edat, que normalment són encara una mica petits, a partir dels 6, de 6 a 10 anys, doncs un repertori variat. Vaig començar a tocar el violí perquè el vaig escoltar en un concert. Vinc un dia per setmana, faig classe sola amb la meva professora i l'any que ve seguiré.